i ara veiem una vegada més com els tribunals volen jugar a fer de mestres, ens volen imposar quin ha de ser el model lingüístic del nostre país. No només això, no només això, veiem una altra vegada una ofensiva política orquestrada per aquells que només hi entenen de fomentar l'odi, per aquells que volen dividir el nostre país atacant a la llengua per esgarrapar uns quants vots, per esgarrapar quatre vots. I els hi diem ben alt i els hi diem ben clar que no podran, que prou, que no els permetrem que ens divideixin, que no permetrem que ataquin la llengua. A Catalunya, l'escola en català, ara i sempre. I ho defensarem des de tot arreu. Avui, des dels carrers d'aquí amb la manifestació organitzada per Som Escola i cada dia des de tot arreu.